Molt bon dia, joves de moda. Avui ens hem llevat amb ganes de mostrar-vos un dels pobles més fotogènics de tota Catalunya, de passejar per camps i aiguamolls i d'acabar fotent-nos un arròs com Déu mana. I és per això que hem vingut fins a Pals. Pals és un municipi del Baix Empordà, a la província de Girona. Té aproximadament una mica més de 2.500 habitants i estan dividits en 3 nuclis: Pals, Masies de Pals i Pals Platja. Visitar un dels recintes gòtics més ben conservats de la comarca, passejar pels seus camps d'arròs i els seus aiguamolls o gaudir dels seus 3,5 quilòmetres de platja són unes de les coses que podreu fer en aquest indret tan meravellós. Som a la plaça Major, que és on s'hi troba l'Ajuntament i el pòrtic de la vila, que era l'antiga entrada al recinte emmurallat. Des d'aquí, pujant pel carrer Major, arribareu a l'església. El nucli antic de Pals es troba damunt d'un turó i aquí durant el segle XX es van fer diferents excavacions i es van trobar diferents sepultures medievals com aquesta que tenim aquí a la dreta, que daten més o menys de l'any 1000, a l'època dels visigots. Doncs som davant de Ca la Pruna, una masia fortificada del segle XVI construïda damunt d'una roca i inclosa a l'Inventari del Patrimoni Històric de Catalunya. Anys enrere va ser una masia molt important vinculada al cultiu de l'arròs i després de rebre unes reformes actualment s'utilitza com a oficina de turisme del nucli antic i per celebrar exposicions i actes culturals. L'església de Sant Pere, de la qual podem trobar mencions des de mitjans del segle XI, és una església gòtica d'una sola nau poligonal. A la part superior hi podem trobar un campanar quadrat amb arcades de mig punt que va ser afegit anys més tard. L'església està construïda amb carreus ben escairats de gres. A darrere meu hi podeu veure la Torre d'en Ramonet, que juntament amb la Torre d'en Rom són les dues belles torres que millor es conserven de tot el nucli. Com podeu veure, la part interior és oberta. Això servia per defensar-se a l'antiguitat. Hi ha els espiells i els merlets, que era per on els arquers o la gent que disparava amb ballestes es defensaven dels enemics. El castell de Pals era un castell termenat del segle IX. D'ell se'n conserva la Torre Mestra, també anomenada Torre de les Hores, pel campanar que hi ha al seu damunt, construït al segle XV. La muralla de Pals és la més ben conservada de tota la comarca. Envolta gairebé tot el nucli antic, tot i que en alguns punts el mur es fusiona amb les cases tardanes. Un element que destaca de les muralles són les espitlleres. Quedi clar, espitlleres, que abans li he dit espiells, crec. Vull parar un moment per agrair-vos, porquets i porquetes del meu cor, tot el recolzament que estem rebent aquests últims mesos. Així com demanar-vos, sisplau, porquets i porquetes que encara no ens esteu seguint, que ho feu. I no us oblideu de seguir-nos a Instagram, on hi pengem contingut exclusiu. Som al mirador de Josep Pla. Des d'aquí tenim unes magnífiques vistes de tota la plana empordanesa, de les Illes Medes i del Castell de Montgrí. Pals és una vila amb una antiga tradició arrossera. El conreu de l'arròs es va iniciar durant el segle XV, època en què ja existia un molí fariner, que actualment és propietat d'una de les famílies que comercialitza l'arròs de Pals. El conreu de l'arròs ha estat vinculat a aquest poble des de fa molts anys i ha tingut alts i baixos. Durant el segle XVIII, de fet, va tenir una decaiguda perquè els pagesos que conreaven en aquesta zona deien que aquestes aigües estancades eren les que provocaven les malalties que van eliminar a tanta gent en aquella època. Per aquest motiu van iniciar una sèrie de revoltes populars.
Aquestes revoltes es van allargar fins a l'any 1838, on es va decretar una llei que prohibia el cultiu de l'arròs. A finals del segle XIX, un veí de Torroella de Montgrí va viatjar cap a Cuba per fer les Amèriques. En tornar, va comprar marjalabert de pals per tornar a introduir l'arròs en aquest territori, però utilitzant tècniques més modernes que consistien en renovar i circular l'aigua constantment, per tal que aquesta no quedés en putrefacció. I per fi ha arribat el moment més esperat del dia, és l'hora de halar. I és per això que hem vingut fins a Can Rubén. Per què? Perquè Can Rubén, com molts altres restaurants de la zona, tenen un menú dedicat exclusivament a l'arròs. En aquesta època de l'any és difícil trobar restaurants oberts, perquè n'hi ha molts que fan temporada i obren de primavera i estiu. Però hem mirat els comentaris i les ressenyes d'internet i això té molt bona pinta. Anem a mirar si li fa justícia. Rubén, què fa tan especial l'arròs de pals? Bueno, el que fa més especial l'arròs de pals és que és un producte que és tot de pals. Nosaltres només treballem amb arròs de pals, igual que tots els restaurants d'aquí del poble, i això fa que tingui una campanya gastronòmica també que té més de 30 anys d'antiguitat. O sigui, tenim la sort i la virtut de poder treballar amb un producte que és 100% nostre i 100% del pal. Sí. Havent-hi tants tipus d'arròs o maneres de cuinar-lo, quin seria el més típic de la zona? Bueno, aquí nosaltres treballem molt és el de l'Empordà, el clàssic de l'Empordà, que porta un bon sofregit de ceba i és mixta tant de carn com de peix. Després sí que és veritat que han anat sortint diferents variants, que fas el sec, que fas el risotto, que fas de diferents maneres, però per mi el clàssic és l'arròs de l'Empordà, que és amb un bon sofregit de ceba, amb vores de carinyo i amb bon producte. I l'última, aquí t'has de lluir. Per què Can Rubén i no un altre puesto? Bueno, Can Rubén és tercera generació, és un negoci familiar, portem 54 anys al peu del canó, varen obrir els meus avis, jo sóc la tercera generació ja, i bueno, jo crec que tenim la màgia també de que aquest restaurant el va obrir el meu besavi, que va venir aquí l'any 67, a cultivar arròs precisament, que ell va venir de Sueca a cultivar arròs aquí a Pals, i a partir d'aquí es crea un vincle amb l'arròs. Curiosament, antigament el restaurant, la part de dalt, era un secadero d'arròs, i d'aquí que tota la tradició una mica de l'arròs i d'aquesta casa i del poble en si. Comencem amb unes carxofes confitades amb pernil ibèric i un formatge cremós. Tendre, cremós, el formatge li dona un toc espectacular, me'n menjaria 10. Primerament he pensat, potser un formatge una mica més fort, però si fos més fort, el sabor de la carxofa marxaria, i aquí predomina. Això és molt important. I continuem amb aquest 1000 fulls de patata brava. Hem de pensar que de patates braves n'hi ha de molts tipus, de moltes maneres, cada cuiner té el seu estil. Últimament, els 1000 fulls s'han posat de moda. Realment, el tema de posar la patata laminada aporta una textura que mola molt. És molt guai. I la salsa brava està molt bona. Me cago en la mare que em va matricular. Digueu-me que no té bona pinta aquest arròs a la llauna amb calçots i melós de vedella. És que... Per què em feu això? Déu meu. Buah. I ara ve el que per mi és el rei de la casa. L'arròs d'aquí, l'arròs de l'Empordà. És un mar i muntanya. Porta gambetes, porta escamarlans, porta musclos i porta salsitxes i costelleta. Jutgeu vosaltres mateixos, la pinta és deliciosa. Sens dubte, aquest és el meu. Us diré una cosa, l'arròs d'abans era de l'estil lluna, ens han dit, i sempre té un punt cruixent a dins. Pensàvem que era al dente i és que és així. Aquest és un bomba, tradicional. El sabor és exquisit i el tacte, per molts de nosaltres, serà l'ideal. Aquells que em coneixeu sabeu que hi vaig viure uns anys a l'Alt Empordà. I una de les coses que em porto allà i que m'encantaven eren els xuxos a la brasa. I en aquest cas tenim un xuxo que no està fet a la brasa, però està caramelitzat igualment. I té una pinta d'aquestes que... Hòstia, això no és crema. És mató, és mató. És xuxo de mató. Primera vegada en la meva vida que tasto un xuxo de mató. Si més no, curiós. És molt bo.
Però Agullana, banyat amb ratafia, era la hòstia. I per acabar, ens han portat aquest pa amb oli i sal. Són com uns raviolis dolços. Si no us agrada la xocolata, teniu un problema. Quina bomba! La veritat que caminar per aquests carrers tan bonics durant aquesta època de l'any és molt agradable, perquè estic segur que si veniu a l'estiu o a la primavera, això d'estar farcit de gent. I des d'aquí, des de la platja gran de Pals i amb aquestes magnífiques vistes de les Illes Medes, nosaltres ens acomiadem. No sense abans demanar-vos, si us plau, que ens seguiu a Instagram i us subscriviu al canal de YouTube, si és que encara no ho heu fet. Res més, moltes gràcies i fins un altre, trinxeraires!